era com tenir un sistema de treball i l'endemà era completament diferent. Nosaltres ens vam dividir, vam fer dos grups, uns se'n van a casa a teletreballar i els altres van quedar a la CIR. Aleshores era un continu de telèfon, un continu de telèfon, que tu què fas, jo faig truc, tu, que aquestes les puc jo. La sensació nostra era de que ningú se'ns escapés, no? Que deies, ostres, jo no sé si aquesta senyora s'ha fet tot el que s'havia de fer, perquè una cosa està en el teu ambient de la consulta, que ho tens molt controlat, i altra cosa fer-ho el mateix, però fer-ho des de casa, no? Era diferent, era... La por era això, que no se'ns escapés res i que tothom estigués atès, no? Era també com una sensació de... Vale, no? Ràpid, no? I una sensació també de... Ostres, que tot funcioni, no? Que els professionals funcionin. I també una sensació de... Ostres, mantinguem els efectius, no? Com a responsables era... Ostres, hem de mantenir les persones, els professionals que tenim i que no se'ns contagin, no? Era com tot un conjunt de coses, no? Que ens feien... com ho fem, com ho mantenim els dos, com... I era tot de cop. Sí que sabíem, havíem vist coses, no? Però les teníem que posar en marxa ja, d'una manera ràpida, i mantenir l'atenció, cuidant els professionals, no? Amb totes les mesures de protecció. La primera visita del embarazo, así que, bueno, ahora tenía un montón de información por email y tenía como que imprimir cosas la mujer, y después me pone una visita telefónica, la misma señora, yo, alguna duda que le ha quedado, me dice, Carmen, es que no tengo impresora. Y claro, yo pensé, no tengo acceso a esto que me acaba de enviar. En ese momento les explica tantas cosas, tanta información, y luego es como, madre mía, es que claro, no todo el mundo tiene las mismas posibilidades. Jo crec que també hi ha situacions, no?, viscudes i que i també donen una certa impotència, perquè, bueno, aquí s'ha de mobilitzar recursos, però, clar, és, què fem, no? Enviem els Mossos, cossos de seguretat, perquè aquesta dona no pot sortir, perquè tenim els centres, no?, teníem telèfons i això és el que vam fer, i, però, bueno, són situacions, no?, complicades que, evidentment, no... No et deixen, no? Tranquil, que massa temps el deveu posar, vaig a fer-te un test i jo em trobo de que a vegades, no sé si al final serà veritat o no el test, però sí que és veritat que moltes dones que estan en procés de violència venen a la consulta acompanyades del senyor. Sí, sí. Amb la qual cosa, quan tu fas el test, clar, moltes vegades els dius de sortir, però quan ja detectes que està passant alguna cosa, ja no fas aquell test perquè ja estàs veient, tens poques possibilitats d'arribar a aquella dona fent el test. De forma telefònica, si la senyora no posa l'altaveu, són tres preguntes. Si una de les tres t'està dient alguna cosa que no toca, aquest test els hi fem tres vegades durant l'embràs. Clar, la primera vegada que els hi fas els hi sorprèn molt. La segona ja estan preparades, ja poden dir-te la veritat, si el moment és adequat. Aquí està l'estratègia, vull dir que el fet de fer-ho telefònic, sí que és veritat que, clar, poden passar coses així, però que per mi, segons com, és un avantatge. Bueno. De hecho, había una evolución también en cuanto a la población, yo creo. Bueno, en principio, cuando les llamabas, que las visitas las haríamos telefónicamente, también la gente tenía un poco de rechazo, porque ¿por qué ahora tenemos que hacerlo de manera telefónica si siempre lo hemos hecho presencial? Porque todavía, como dices tú, no lo terminábamos de creer. Y al final sí que, en cambio, la gente decía, no, es que prefiero no ir. Sí, sí, ha habido un cambio en ese sentido. Bueno, l'avantatge aquesta de fer els domicilis d'altre prepost, jo no sé com quedarà, però les dones estan encantades. Bé, sempre hi ha aquelles cometes d'aquestes altres tan precoces que a vegades es donen per situació o bé de l'hospital o bé de la dona, que la dona no vol estar en un centre hospitalari. Alta, cap a casa, el més aviat possible. Per tant, bueno, vigilant aquestes altes, és veritat que és un avantatge per la dona. De les 24 hores que una llevadora la vingui a veure a casa i que continuï contacte telefònic amb aquesta llevadora i que potser si necessita hi haurà un segon port-peri domiciliari. Vull dir que la dona està contentíssima.